través dels quals es van anar creant les seves característiques nacionals distintives. Són avui compartides per diversos territoris. En el cas concret de Catalunya, l'esforç per preservar aquelles característiques ha estat constant. Tenint en compte només el segle XX, trobaríem mostres molt nombroses d'aquell esforç, especialment durant el franquisme i els anys posteriors. Més tard, la necessitat d'ampliar l'autonomia limitada aconseguida l'any 1979 va comportar la redacció d'un nou estatut, que va ser aprovat en referèndum pel poble català el 2006. Però quatre anys després, el Tribunal Constitucional es va oposar a la voluntat popular dictant una sentència que eliminava actes fonamentals de l'Estatut aprovat. Aquesta imposició va donar origen a la multitudinària manifestació del 10 de juliol del 2010, a les consultes populars sobre la independència que van tenir lloc a tot Catalunya entre el 2010 i el 2012, a la multitudinària manifestació de l'11 de setembre del 2012 i a l'extraordinària Via Catalana per la Independència del 2013. Característica bàsica d'aquestes grans mobilitzacions ha estat el seu caràcter transversal i no partidista i l'impuls fonamental que hi ha donat a la societat civil. D'altra banda, la reivindicació essencial d'aquelles amplíssimes mobilitzacions ciutadanes és la voluntat generalitzada que els catalans puguem exercir el nostre dret a decidir de manera absolutament democràtica i pacífica, com qualsevol altra nació del món. Exercint aquest dret als ciutadans, hem de poder expressar lliurement quina relació volem mantenir amb l'Estat espanyol o amb la Unió Europea. Per exemple, fins a arribar a constituir un estat independent, si això ho vol la majoria de ciutadans. També les organitzacions polítiques majoritàries han actuat amb responsabilitat i consens. El 23 de gener del 2013, el Parlament de Catalunya aprovava per considerable majoria 85 vots a favor, 41 en contra i 2 abstencions, una declaració de sobirania en què s'afirmava de manera contundent que el poble de Catalunya té caràcter de subjecte polític i jurídic sobirà. Aquesta declaració és la base argumental per reclamar l'exercici del dret a decidir. El dia 12 de desembre del 2013, d'altra vegada, els grups polítics majoritaris, amb deliberamisme en el president de la Generalitat, van acordar la pregunta i la data de referèndum que ha de representar l'exercici concret del dret a decidir. La negativa immediata de l'Estat va permetre la celebració d'aquest referèndum, engega un procés en què serà fonamental la ferma voluntat democràtica dels ciutadans de Catalunya i la unitat entre la societat civil i les organitzacions polítiques majoritàries. Cal, per tant, eixamplar encara més la base social dels partidaris del dret a decidir i de fer l'esforç d'incorporar-hi grups, entitats, associacions i col·lectius de tota mena, perquè tots inclouen persones, parlin la llengua que parlin, hagin nascut a Catalunya o no, que estimin el nostre país, el defensin i volen que els ciutadans de Catalunya puguem decidir lliurement el nostre futur. Una vegada més, no es tracta de cap opció partidista, com ho demostra la diversitat de forces polítiques que ho donen suport. Es tracta del dret i fins i tot del deure que tenen tots els ciutadans de Catalunya de poder expressar democràticament l'opció en aquest moment històric. En aquest acte, el senyor Xavier Pérez Fornés, coordinador de l'AT de Masquefa, fa dipositari dels compromisos ciutadans i dels documents de les entitats signats del Pacte Nacional per Dret a Decidir. El senyor Xavier Boquete, senyor alcalde de l'Ajuntament de Masquefa, que es custodiarà fins al moment de ser lliurat al Parlament de Catalunya. Els signats del Pacte Nacional per el Dret a Decidir són Societat Recreativa del Dinar, la Colla de Diables, Pixafocs i Cagaspurnes,
la colla de gegants i grellers de Masquefa, la colla de ball de bastons de Masquefa i Gas a Fons. Un fort aplaudiment i el que vulgui que passi per la foto, que ara ens girarem tots per una foto. Moltes gràcies.